Hola, bon dia, som Rowaida, Edurne i Yasmina i som de l'escola Pere i som de primer d'ESO. El nostre conte es diu Drama. És el 10 del 2015. Clara estava asseguda al seu sofà i de repent va sonar el timbre. Va obrir la porta i no hi havia ningú. Va tancar la porta, va tornar al sofà i es va dormir. Al cap d'una estona va sentir sorolls. Aquesta vegada es va alarmar més perquè sentia molts sorolls i no sabia si era la seva imaginació o estava passant de veritat. Els sorolls se sentien de dalt de la seva habitació. Va pujar les escales per anar i va obrir la porta. Va entrar i no hi havia ningú. Va seure damunt del llit. Es va tombar amb el mòbil i va quedar-se distreta. De sobte va sentir que un plat s'havia trencat a la cuina. Va baixar corrents per veure què havia passat. No va trobar ningú a la cuina. Hi havia un plat trencat, es va espantar molt, va agafar el plat trencat i el va llençar a la brossa. Va asseure's al sofà i va mirar la tele. Va sonar el timbre, va anar espantada a obrir la porta i era el seu amic Eric, que portava el dinar. Van seure per menjar. L'Eric va preguntar a la Clara què li passava perquè la notava estranya. La Clara li va explicar el que li va passar. L'Eric es va quedar sorprès i després d'una estona va sonar el telèfon. Se sentien sorolls i la Clara va penjar. La Clara i l'Eric es van espantar, van intentar escapar-se per la porta i estava tancada. No es podien obrir. Va provar escapar-se per la finestra i tampoc va poder. Van cridar «Ajuda!» i ningú va venir.